L'obra de Déu i Mata representa eh, l'inici del desplegament d'una eh, supermansana de velocitat humana al cor de les corts. És a dir, comencem a treballar per tal de fer que a les Corts s'hi desenvolupi el concepte de velocitat normal que nosaltres intentem aplicar al conjunt d'hàbitat urbà. És bo per a les Corts, és bo per als veïns de les Corts, però també és bo per demostrar que podem disposar de carrers on es compatibilitza la vida diària, la vida ciutadana, el veïnatge, amb l'activitat econòmica i amb la vialitat.